Lo concili, de Ramon Llull. Un concili vull començar, en mon coratge he xantar, per çò que fa s'enamorar tots ells qui ho poden far, per Déu servir, a lo sepulcre conquerir, molt o desir. A partir d'ara hi ha un fragment de l'apartat 3 referent als cardenals. Cardenal és bo cardenil, de gran porta bona, humil, per la qual entra hom gentil, que açò que fa tot va fil. Ah, gran nom ha, cardenal, lo poder que ha, què em farà? Cardenal és lo conseller del papa e a lo poder que el papa en son mester, açò que ensems poden fer. Ah, qual punir si ells no volen Déu servir? Ah, qui el pot dir? Si els cardenals han bon consell, que el concili sia bo e bell. Cascun amb gran gauch s'aparell, car Deus serà tot temps amb ell, sus en lo cel. Querubim, Serafim, Miquel a Gabriel. Cardenal que vol destorbar que concili no es pusca far, lo concili s'irà clamar a Déu, qui el venjarà ben car. Las, què es farà? Car no li valdrà puig ne pla, ne tot quan ha. Senyors cardenals ordenats, que cavaller sia triats, religiós, e si los dats, so del temple e les potestats d'altres maisors, de les altres religiós, cavallers vos. Heu escoltat el fragment 3 del poema Lo concili de Ramon Llull.